Tu ets una persona que tota la vida t'ha agradat pues, estudiar, ficar-te al dia, perquè després ve la gent major i claro, se pensa que per ser major ja, però no són els anys que tingues, sinó és la intensitat en la que has viscut o estudiat també. Sí. Jo no sé si tu fas algo para estos temes, ¿no? La gent que se fa major i se pensa que ja per ser major ja no té possibilitats o ja està perdent, aixeca les facultats perdudes a l'edat simplement. Sí. No? On està la pastilla de la voluntat? Això existeix? Hi ha algo que genere una pastilla que te la prengues i ja tingues ganes de córrer o ja tingues ganes d'eixir? La pastilla de la voluntat té que anar relacionada en l'amor propi. L'amor propi. En la necessitat d'entendre que en esta vida hem vingut a aprendre i a evolucionar, a cuidar d'un temple que se'ns ha donat des del primer dia, que es diu cos humà, i que aquelles persones que no ho fan tenen una vida de sofriment fins a l'últim dia de la seva vida. Quina diferència hi ha entre que un decidisca fer-ho i l'altre no decidisca fer-ho? Pues hi ha característiques com comoditat, mediocritat, por, innocència, ignorància, però sobretot comoditat. Si tinguérem que caçar i treballar per a menjar, veuries quan no n'hi haurien excuses. Però uno tampoc té la culpa si està còmode. Ja te dic jo que cadascú pagarà per les seues deficiències. Quina sort tinguem tu i jo. Fixa't, tinguem una edat que per això bé serem majors i mos trobem molt bé. I té que veure... Nosaltres tampoc podem dir, no, és que nosaltres tenim força de voluntat i som més guais, no? Tampoc ningú és més guai que ningú. La força de voluntat té que ser disciplina. La disciplina és una necessitat de fer les coses que saps que són bones per a tu i per als teus, però tu primer. Molta gent sap això, però prevalix o no te tens pa d'ell, sabent-ho que té que estar bé, per poder estar millor pas de més. Inclús així no se cuida perquè prioritza els seus certs volguts, sabent... Hi ha un perfil psicològic que se li diu el cuidador, que cuida sempre abans als demés que a ell mateixa. I són uns grans malalts, jo això ho veig molt aquí. Però la persona que no tenen mal cor, claro. No, això no va de mal cor ni de... No he estat parlant d'aquest tipus de característiques. He parlat de comoditat, mediocritat, innocència, caure en la trampa del sistema. És un sistema que ens atrapa lentament. Però tu ho has dit, és una trampa. I la trampa, quan cau en una trampa, ha caigut. Si sabera que és una trampa, no haurà caigut. Clar, cal tindre una humilitat per a reconèixer els errors que la majoria de persones no se n'adonen i no volen afirmar. S'autoprotegeixen. Sí. I viuen en una mentira llamada ego, no? I sofriment. I després van a projectar aquest malestar amb crítiques, enveges, frustració, xillits, culpar al govern de que no te van bé les carreres. Com? No, que tires balons fora. En vez de veure què depèn de tu, comencen a projectar que el problema que tinc que no puc córrer és que mira la dona sol, l'home aquell, el meu fill no sé quant... Però és que a més mos alimenten per la tele per tindrem-nos entretenguts. Per això jo no tinc tele. No tens tele, però tenim pantalles per tots els costats. Sí, però bueno, me treballo... És que sense tindre tele vas per el carrer i ja estàs sentint el del costat en el bar o on siga, no? Sí, però jo personalment ja fa temps que vaig decidir no fer ús, estic molt feliç, i l'ús que faig és selectiu a través de xarxes. Aprenc, igual que t'envia avui un vídeo que vull que l'escoltes, de lo que és el camí de l'heroi. Esta vida se corre a soles. I eres tu contra tu, intentant entendre't i deixant que els demés pensen, opinen, ja que ells soles es descriuen amb el que diuen. No eres tu. Cada persona fa referència al seu interior quan parla d'algú, te diu, per què fas això d'anar descalç? Te lesionaràs. Te ho diu uno que se lesiona cada 10 minuts. No ho diuen mai en aquesta zona. Bueno, que s'entenga, no? És el que te vull dir. Sí. Estàs flac. O no te diuen estàs flac. Al revés és més difícil que te ho diguen, Quan uno està grosset no li diuen estàs gordo, però sí pega. Sí, tens raó. Al que està flac sí que li diuen, això de córrer, això t'està desgastant molt. Sí. Hi ha comentaris molt bons que te fan a voltes des de la taula de l'esmorzar. Ells estan almorzant i tu corrent. Però bueno, a mi m'agrada. Sí, és una... Vale, anem. Això està a la volta a peu d'Alberic. Estem en el podcast En Moviment, una sèrie que vull fer, un nou apartadillo en el canal, que és
en moviment, perquè jo estic un poc cansat de veure podcasts en les llums ahí tenues, en els sofans ahí tots citats, Veus, això és la moda. parlant de salut, parlant de moviment sentat en una caire. Totalment d'acord. Jo la veritat és que estic aconseguint mantenir les meves millors marques amb uns entrenaments molt suaus, amb una càrrega setmanal mitja de 30-40 quilòmetres. Bueno, però que farà gimnàs, també, no? No, és que estic bé, és que el que té salut Ja. se li nota, tinc molt ben preparat les cames, entonces quan jo vull apretar, que t'ho dic sempre, jo me marco així en el rellotge, no m'ho marco en el cap perseguint a este o a l'altre. Pues, Tu m'has vist. I sempre corren d'una manera molt estable i intente no passar-se el límit de pulsacions per a no tindre certes fatigues que el dia de demà me puguen provocar malestar, inclús depressió. Hi ha molta persona cremant el cervell a través de l'ego esportiu. Tenen tot el valor com a persona amb les seues marques. El tipus de personalitat porta a un tipus de malaltia concreta. sí. Això se veu molt repetidament. Clar, Què li passarà a una persona molt autoexigent i preocupada, que tenen dermatitis? Ja, sí, típic, sí. Atòpica. Dermatitis atòpica és el que més se veu en persones amb una exigència massa elevada de manera crònica. I ahí t'anava a preguntar jo, perquè veus, este és un d'aquests temes, perquè moltes vegades la gent que segueix a Alejandro, o que l'ha vist alguna vegada per les xarxes socials, pues el veuen en temes que són prou aparentment extrems, no? I un d'ells pues, és el PNI. El PNI ara ja s'ha demostrat, la ciència oficial, entre comilles, ja està d'acord, per fi està d'acord, però és una cosa que Alejandro porta fa 20 anys i antes se li veia com si això fora pues, una cosa alternativa de brujo, no? Clar, I ara ja se veu que sí. Jo no necessite l'aprovació de cap persona que no siga jo mateixa. Vale. El poder dormir tranquil cada nit perquè sóc honest i coherent amb mi mateixa. I una és un pregunta, poder, és un poder. que potser la gent te confundeix un poquet. Sí, Per a tu, què és el valor de la humilitat? Sí. Perquè jo no t'estic dient que ara siguis el contrari, Quan tu pues, dius i vulga un poquet el bo que és una mateixa pressió perquè tens amor propi. Jo ho entenc perfectament, però la gent no ho agarra. Tu ja saps que la interpretació o se poden treballar un poquet. La interpretació moltes vegades és que no tens humilitat. Per exemple, la humilitat per tu és un valor Claro, jo important. soc humil des del moment en què he estat tota la meva vida aprenent i evolucionant per a ser millor persona, Molt bé. millor professional. Ahí està. Hasta el punt de que no m'importa l'opinió més que de les persones que realment a mi m'importa la seva opinió. Perquè les tinc com a referència, perquè sí que són persones que tenen els peus a terra i parlen amb sentit. El resto, la majoria de persones actuen com a decorat. Però tampoc, com el que parlàvem antes, no tenen la sort també d'haver caigut. T'estic ensenyant estratègies d'intel·ligència emocional. Van a tatxar-te del que ells vulguin, però tindrà que veure en ells. Com pot ser que a dia d'avui jo estic en el llibre en la mà com si no hagués anat a classe mai? Perquè sóc humil, perquè a dia d'avui encara estic fent exercicis de tècnica de carrera i aprenent, que contínuament els dic a tots, mira, estic aprenent això, perquè sóc humil, de què? De reconèixer els meus errors i de que Claro, perquè el que no és humilde se pensa que ja ho sap tot. Ja. I això són els que parlen, va tot al revés. Àngel. Bueno, sí. El que passa és que al final les aparences poden enganyar. A això no no? tens que agradar-los. Bueno, jo tampoc me preocupa con lo que dius tu, tampoc... Claro, pues no faig. Jo me quedo en tota la gent que em vol. Voler agradar a tots, però bueno, a tots no pots. No, jo ja fa anys que això ho vaig deixar i des d'entonces és el millor. Que tu- Jo sols veig el meu camí i els meus, a mi el resto que faig el que vull. Si tu somrius i elles no, es dona ràbia. Si tu eres alt i ells baixets, es dona ràbia. Tens un bon cotxe perquè tens un bon cotxe, perquè tens estudis, perquè imaginen que els teus diners venen de a saber què. Jo, per exemple, m'ho he tingut que treballar humilment. Ja t'he explicat més de 1000 vegades que he sigut cambrer de fin de setmana 10 anys, que he tingut que treballar en l'obra amb mon pare estius i descarregar caixes com un esclau ahí en Vidal per tindre euros per pagar-me els estudis. I tot així de mi, te dona un bagatge. Sí, però quan has fet clic? Perquè a molta gent li ha agradat també envalentonar-se i dir, fer el clic, no? Perquè tots ho han passat mal, més o menys, per treballar. La majoria de gent està entregada a la comoditat de Matrix i als automatismes que ja han creat. Me conec l'història perquè jo he estat ahí també. Claro, tots Matrix, vinguem passa d'ahí. que
Venim d'ahir, d'un sistema. Bueno, o estem, no ho sabem, quin matrix. La forma, al final, és el que dius tu. No, tenim que seguir aprenent a veure de quina manera, Claro. què és el que passa, sí, no? Hi ha una característica que m'agrada molt i treballo en els meus pacients que es diu la coherència. Sí. Que el que tinc en el cor, el que tinc en la ment i el que jo després faig i dic van en el mateix camí. Quan tu no és honest en si mateixa, no sol anar arrepentint-se de què ha fet, què ha dit, on ha anat, on no ha anat, sinó que se és pur i si se falla, se reconeix i s'evoluciona. Sí. Dame fuerzas para reconocer les teves deficiències, no? Jo crec que és el que li passa a la majoria de la població, que Sí. no poden reconèixer per fer el clip. Sí, és que No això saben. és el que requereix la humilitat. Però, clar, si saben que necessiten augmentar per això, Estàs englobant en un ser, per exemple, 54 tipus de personalitat. No és real el que tu dius. De qui estàs parlant? D'un mental, d'un emocional, d'un instintiu? Estàs parlant d'un introvertit, d'un extrovertit? Totes les dinàmiques de pensament que estàs fent són generalistes. No se pot explicar a la humanitat sencera quan hi ha softwares tan diferents i ferides d'infància tan diferents. No és el mateix una persona Combinacions. que ha tingut rechaç en la infància que un que ha patit abandono o humillació. però entonces, al final, tu creus que les persones tenen el mateix valor, tots, no? Al final, tots tenim el mateix Crec que valor. tot el món no ha vingut a fer lo mateix. És com la manada Ja. de vespes Tot té una finalitat. o de formigues, Ja. ja que tinguem el lideratge en la sang. Jo he sigut el delegat de classe tota la vida, Però el que capità també del futbol. un obrer també té la seva funció. sempre n'hi ha un obrer, I el té sempre n'hi ha valor un obrer també. que és el que sap medir, administrar, parlar en l'amo, i n'hi ha uno que li agrada que li manen i és feliç. Clar, sí. N'hi ha que entendre que n'hi ha molts rols, que la naturalesa és sàvia i ens dona una matemàtica divina per a administrar el ser humà en diferents tipologies perquè s'autoadministren el clan. Per això sempre se requereixen lideratges. Després està el lideratge positiu i el lideratge negatiu. I allà tu ja pots entendre les diferents coses que veus en la vida perquè digues, tens raó, si segueixes així acabaràs aixina, si segueixes així acabaràs aixana. Sols tens que mirar l'exemple de la vida que té cada persona. I ja està. I la majoria de persones que parlen dels demés s'estan simplement retratant. Però tot això ho has descobert, ho has estudiat, ho has Claro. investigat. De fet, tinguem un màster de 2 anys de psiconeuroimmunologia, on ensenyem Que tot ja això. s'accepta, insistis que no sap, perquè a vegades Sí. a la gent li sona raro, però ja la part oficial mèdica ja està acceptada. Tu que és pregunta-li a, l'intestí. pregunta-li a Djokovic o pregunta-li a Cristiano Ronaldo quants anys fa que coneixen tot el que jo dic. Ara va, espera, que no Home, tinc el claro. telèfon així. Al final la ignorància d'uno no la tenen que pagar els altres. Per mi tot això és molt vell. Jo vaig començar en 18 anys estudiant a la facultat de Medicina i jo ja veia que això estava tot mal. N'hi ha qui s'ajunten gent grisa i se fa gris. I n'hi ha gent que té un clan de llum. Entonces tot el que parla i tot I el al que revés no expressa- pot passar. També, Me referís que Jo he el fugit- que és blanc faig blancs als grisos. Però jo me dedico professionalment a això, a despertar a la gent. Agarrar a grisos i ficar-los blancs. No, un dir. Si gris és una persona amb enfermetats, amb ansietat, que no pot dormir, que li han diagnosticat malaltia, que té por, que no sap què fer, que ningú l'entén. Això és el que jo faig. Donar-li mentoria i poder a aquestes persones. Vine per ací. Són 20 anys d'experiència clínica. Es diu molt pronte. Jo és que tampoc sé detectar el que dius tu. Té una aura que no... Encara estàs a temps d'adquirir competències socials, home. Això és una necessitat que tinguem avui en dia per a poder ser feliços. Els tòxics, pues algú tindrà que cuidar-los. No, jo me'n vas dels tòxics. Llibres ahí de gente tòxica, vale. Però algú molt bé, tindrà que home. ajudar-los als tòxics, no? Jo els ajude. Tu saps quina gent esgarramantes i males persones? Esgarra o agarra? Jo li dic esgarra. Esgarramantes. Agarren directament, ja no agarren mantes. L'esgarren. L'esgarren i tot. La diferència és jo perquè tinc salut i tu no. Jo perquè he lograt complir els meus somnis i tu no. Fes això. Sí, mos ho aixequen com a l'ADN o a la Ja t'he dit genètica. que com a mi no m'ho han regalat, no t'importa ensenyar-ho. Porta tota la vida, és el que jo faig, de dilluns a divendres, veig en persones, entenent els casos i donant solució des d'un punt de vista real, mai des de tirites.
Clar, això vol dir que per explicar cada una de les teves preguntes necessitaria com 3 o 4 hores perquè tu entengueres la meva opinió. Bueno, Mira, el meu projecte, tot això i tot això. La mis clínica, pobles de clíniques de Alejandro. ahí tinguem un gimnasio, la clínica, la tenda i l'altre gimnàs. I ahí els nostres patrocinadors. Te consta que no me paga, ¿eh? No, uno dels xistes negres que sol fer és que el verdader centre de salut està ahí, el que us acabo d'ensenyar, i el que no és un centre de salut és això. Això d'ahí. Que l'únic que té Uy, y veré que nada vamos a estar picando. Pero Sí, sí. las cosas de Palacio entre comillas, ¿vale? No Van despacio. t'assustes, Ancelotti, no t'assustes. Van despacio. Pero también la medicina también está reconociendo Chame, sí. algunas cosas. Que jo estudie Com el medicina, PNI. home. Que jo estudie medicina. Claro, claro. No te penses que jo estudie... Torna a dir el ja. mateix, que jo sols utilitze ciència. Lo que passa I de és que- fet tenim metges, nutricionistes, psicòlegs i fisioterapeutes cada any al nostre màster. I humilment un metge te diu explícame-ho otra volta perquè no tinc ni idea del que m'estàs contant en la consulta. Es que no me salen algunas palabras técnicas y tú tienes que parar ahí, No, tío. se diu investigació científica independent. No t'ha ficat mai en un berenjenal Jo sóc valent. d'algú que va a per tu perquè Res, no, no li tinc- interesses en la societat esta? No tinc por. Que No va, tens por? al revés, tinguem un Si èxit ven massiu. los hombres de negro. No, això és venen a la Nike. clínica. Venen a la clínica. Venen a curar-se. Tracte a tot el món, ja t'ho he explicat. Claro, te volen para que jures a ells. És que sé coses que la majoria de persones no saben. Ja. Per exemple, per a mi, moltes de les coses que m'expliques són els meus dubtes de 16 anys. Ja, vale. Si tu estàs ara en Más ells... vale tarde que nunca. No, 100%. I si me vols escoltar, ja vol dir que tens humilitat, perquè escoltar a persones com jo és molt dur. És dura. Claro. Però jo sempre dic que... Home, hi ha que digerir tu no, moltes. no penses que sóc Alejandro Sanz, sinó un vídeo que t'has ficat, ho escoltes, el que me val m'ho queda i el que no me val, pues no Home, vale. jo te seguís perquè me pareix curiós que te banyes tant. Sou O valent. sea, que és molt atrevit perquè Mira. molta gent és el que dius, que al final Uno dels no motius... poden encaixar-ho, el que estàs dient. Jo tampoc moltes coses no les encaixen, no és que no estigui d'acord, jo estic sempre obert, però Quines que me coses, costen de quines coses parles? pastilla azul i pastilla roja, tu no eres de pastilles. Jo soc de suplements, i d'ayuno, i de treball de força, i de sol, i de natura, i de bones relacions, i de coherència, i de la veritat, m'encanta la veritat, m'encanta l'honestitat. Estàs segur? Sí, m'agrada. És un dels meus secrets per a tindre un sistema immunològic fort, de mente dèbil, sistema immunològic dèbil. Ja, ahí està, sí. Això sí que m'ho crec. Recordo que soc psiconeuroimmunòleg. Alguna cosa me crec, Jo tinc la gràcia... Quant de temps porten correguent? Tia, pues estem a punt de complir les 10, tio. Maravilla, podem fer mitja marató sense voler, Si això encara té bateria, sí que entra, sí.